Anem a explicar-vos com hem de fer la crema Sant Josep o la crema catalana i tenim aquí el mestre pastisser xocolater Oriol Balaguer. Com estàs? Molt bé. Escolta, ara hem de menjar crema. Correcte. Primer perquè portem un dia informativament complicat. Aspre. Espès. Ara ens explicava en David Bassa que al Parlament els de la CUP se n'han anat... O sigui, posem-hi una mica de crema, a veure si tot s'endolceix una mica. Posem-hi una mica de carinyo, una mica, eh? Una mica. Comencem el procés. Bé, jo la porto... La tenim aquí... Tu tens aquí... Hi ha tots els líquids. Tot el líquid, que és la llet... Nata. La nata. El sucre. Això està tot barrejat, sí, ja. La crema... La pell de llimona. Pell de llimona, taronja... La canyella. I canyella. I la vainilla. I la vainilla de Tahití. De bàsic, eh? Ja bourbon, ja venezolana... Ja... Això ja tot barrejat... Infusionat. Infusionat. Un dia abans. L'ideal és un dia abans. Aleshores, ara l'hem de posar al foc... Ahir ja va bullir, ahir ja va bullir, va infusionar, sí, bullir, és una infusió, en calent o en fred, que encara serà en calent, és a dir, arrenca el bull dels líquids, sí, el sucre i les espècies, sí, en aquest cas canyella, vainilla i llimona. I un cop és, ara torna a ser el foc? Ara tenim que arrencar el bull, quasi, quasi, i mentre això arrenca el bull, fem la barreja de rovells d'ou. A veure, rovells d'ou. Rovells d'ous i maicena. Sempre barrejar rovells d'ous i maicena per evitar que faci grums. Quants rovells, més o menys? Perquè hem dit la quantitat, hem dit que n'hi havia d'haver 200 grams. Això què són? 2-3 rovells? Depèn de l'ou, evidentment. Un, no? Rovell són 20 grams. Ui, són molt més, són molts més, no? Sí, sí. Sí, ja, sí, sí, aquí ja ho... Saps què els he dit, ara, aquests? Dic, ara vindrà l'Oriol Balaguer a fer crema catalana. Diu, doncs no la volem provar, oi que sí que ho heu dit? Que ara l'estic buscant, l'he portat freda, no sé si per allà fora. Em sembla que m'he deixat una caixa que posa Oriol Balaguer per allà fora. Veus? Ja està fina. Tot i que estigui fina, ara hem de rebaixar una mica la textura amb una mica de del llet, líquid. Del, sí, líquid, vaja. Que encara està mig tebi. Ja està. Ara, la resta... Continua el foc. Ara, vamos, hem barrejat la maicena i les... I una mica de líquid. Sí, maicena, i rovells i una mica de líquid. Rovells i una mica de líquid. I ara esperem que això... Bueno, sí, i ara aquesta base la deixem aquí. I un cop això arrenqui el bull, barregem les dues coses, que prèviament tornarem a colar... jo per rendibilitzar al màxim la personalitat de les espècies, o de, sí, de la canyella i la vainilla, doncs torno a arrencar el bull amb la vainilla, la canyella i la llimona dintre, després ho colem i ja fem la barreja. Ho coles per què? Per eliminar la canyella, la llimona... Per eliminar-les, eh? Sí, sí, perquè si no tindrem allà un grup. Està a punt d'arrencar el bull, ara, sí, el que faré, ho colo aquí, sí, per evitar veus, i ara... És que sí, això, És que això és verídic, no, eh? No. És verídic. Ara... És verídic, sí, això està passant, és verídic. Va, i ara què fem? Ara la tornem a posar aquí, colat. No veus aquests puntets que, no, que ningú digui, hosti, aquests puntets què són? Aquests puntets són la vainilla. Ho segueixo tenint al foc, baixo el foc. A si quan no, l'hem si de baixar no, a la meitat, mica, eh? Si no, la liem. Sí. Aprofitem al màxim. Vale? I ara quanta estona d'arrencar el bull? Fins que faci la primera bombolla. Fins que faci la primera bombolla. Ho retirem. Ara això ja té cos, això, eh? Ja té cos. Que, ja té cos. Ja té cos. Ara què faríem? Doncs ara... Ja la servim? Sí, la servim, no? Ai. Hòstia, mira que... Avui ens ha passat de tot, eh? Ha passat de tot, perquè és la gràcia, no? Jo sé d'un que dirà... Ha passat de tot i encara et queden 4 minuts, sí, Oriol. Sí, o sigui, vas... Ens agrada... Ens perfectament. Agrada el... Tens aquí, a més, molts observadors, que bé, això és una tal? Pressió emocional. Com ho fem? Bé? Ho fa bé o què? N'esteu aprenent? Us agrada la crema catalana, vosaltres? Sí! Sí, agrada, sí. I llavors, això ho hem de posar a la nevera perquè reposi quanta estona? Com a mínim 2 hores, que agafi la textura... Esperi, que vostè aquí n'ha portat 6, sí, sí, eh, home. Senyor... Gràcies. Senyor, sí, mestre pastisser. Quin ajudant... Aquí han sortit 6 cremes catalanes, sí, sí. Eh? Sortiran 6. Ja fresqueta, eh? Estan trucant ja els nostres oients perquè els hi recordem els ingredients. Vaig, sí, a fer-te d'ajudant. Sí, Oriol, sí, Balaguer, sí, sí, crema, sí, catalana de, o crema de Sant Josep d'Oriol Balaguer, llet 800 grams, nata 200 grams, sucre 100 grams, rovells d'ou 200 grams, que aproximadament heu de comptar que són 20 grams per rovell, per tant són uns 10 ous. Uns 10 rovells. 10 rovells, sí. Maicena, 35 grams. Sí. La vainilla Tahití, que ja us ha dit a Oriol Balaguer, que és una de les seves debilitats. Pell de llimona i mitja branca de canyella. Sí, la canyella ull, perquè és molt forta. Cremem-la, socarrimem-ho tot. Atenció, atenció, la crema de Sant Josep està a punt de ser... És una abraçada. Crema de Sant Josep cremada.